a Burjassot per a taula entrem a casa de Dani, un biòleg gadità que treballa en projectes ambientals a Burjassot. Allí aprofitarem les darreres verdures de la temporada estival per aprendre a fer dues receptes delicioses de la cuina andalusa. Bé, doncs jo sóc Dani i anem a fer un parell de plats molt fresquet per l'estiu. Una zanahòria alinyà i un salmorejo. Anem a preparar les safanòries, ¿vale? Que és simplement pelar-les un poquet i tallar-les lo gruix que a tu t'agraden. Això són trossets gruixets, que si no, no queden bé. Doncs una vegada que tenim les carlotes tallades, les anem a posar a bullir en una miqueta d'aigua i se trata només de que es comencen a estar molletes. Entre 5 i 10 minuts bullint n'hi ha prou. Tenim les safanòries bullides. Ara, simplement en la mateixa aigua de bullir-les, li anem a afegir un parell de grans d'all, li anem a posar 3, el xafem i anem a fer algo paregut ara en el comí. Trenquem una miqueta el gra i lo afegim. Li afegim un bon raig de vinagre, també una miqueta de sal i a reposar. Com a poc, 4 horetes perquè agarre sabor i si és demà, millor. El salmorejo du molta tomata, du com un got d'oli, fa 1 quilo de tomata i 2-3 gra d'all en funció de lo fort o lo fluixet que el vulguis. El salmorejo es menja en plat, es menja en cullera i sempre va acompanyat en algun trosset d'algo. Normalment és ou bullit a trossets i pernil. Anem a posar a bullir els ous. Tenim la sort de comptar per este plat en una de les millors tomates del món, que són les tomates que fa el meu sogre, tomata valenciana, per fer un dels millors plats del món, que és el salmorejo andalús. A València duré ja uns 15 anys. Soc immigrant andalús perquè vaig conèixer una xicona que és d'ací i que ara és la meva parella i la mare dels meus fills, i segon, treballar allà era un poc més difícil que treballar ací. Li llevem una miqueta les vinces i preparat per triturar. És que és sempre així, no? Els plats tradicionals, al final, cada família o cada regió o cada zona, cada comarca, acaben fent-lo un poc a la seva manera, no? Jo crec que les innovacions en la cuina tradicional sempre són positives. Anem a començar en l'elaboració del salmorejo, ¿vale? Tenim la tomata pelada, llevada de vinces i una miqueta escorrida, ¿vale? Le anem a afegir un parell de culleradetes de sal, li anem a afegir un gra d'all, que jo li faig una cosa a l'all, no sé si és superstició o té fundament científic, però li lleve el cor. Se suposa que així és més suau. Un punt molt important del salmorejo és el pa. Nosaltres allí gastem un pa que li diguem pan cateto, que així se li diu pa assaonat. És un pa molt dens, és un pa que té molta molla i que té una humitat molt baixeta. Això fa que siga dens i pesat. Nosaltres el que volem d'aquest pa per a fer el salmorejo és la molla. Tenim la tomata i l'all picat i anem a posar-li el pa. Li llevem la corfa i la desfem dins. En aquest cas, com el pa no està molt dur, podem passar a triturar directament. Si estàs curta de sal,
o si te falta pa. Perfecte. I anem a afegir l'oli. Això és important fer-lo poquet a poquet perquè el que aconseguim és que lligue l'oli amb l'all i la tomata. Ho anem afegint poquet a poquet i ho anem menjant-lo. Així la tomata comença ja a lligar-se i ha canviat el color. Bé, agarra un to més rosaet, mentre que el que no està lligat continua més roig de la tomata. Ara tenim que fer-lo reposar una miqueta. Això està superbo si està fresquet. El guardem en la nevera. Ara que ha reposat i que està fresquet, anem a emplatar-ho. I anem a posar l'ou i el pernil. Anem a fer un poquet d'evolució del salmorejo, que és el que hem parlat abans, ¿vale? Un toc de microones i lo anem a fer cruixentet. Ja tenim el pernil cruixentet, ho anem a agarrar. Un últim regó d'oli. Candela, Guillem, a menjar! Bon profit! En aquesta ocasió hem descobert les olors i colors estiuenques d'uns ingredients que ens agermanen amb la gastronomia andalusa. I és que Dani ens ha ensenyat que amb estima totes les cultures sempre sumen.